Hola, benvinguts. Em dic Maria Pont i ara farem un platet de vedella amb suc i tots els ingredients que necessitem estan posats en aquest pedrís, que és les ametlles, la farina, el tomàquet, la ceba, el vi, el cabeça d'alls, el llorer, el gat i el principal, la llata. L'oli a la cassola. Una mida raonable que es tapi bastant tota la cassola, Després hi posarem la vedella. Perquè té de ser en fred, perquè si no es posa en fred queda escaldada. I la mantega, que s'ha de posar a sobre de la vedella, que es vagi desfent. Després de la mantega s'hi posen la cabeça d'alls i el llaurer. Ja està, ja ho tinc. Ara es té de fer un rato, s'ha d'anar escalfant. Després, en aquesta paella hi farem un sofregit. Però es pot fer més tard, perquè la vedella ara es pot fer un ratet, s'ha d'anar fent un ratet. Ara la vedella s'està rostint, sencera, veus? I llavors, quan estigui rostideta rossa, hi tiraré aquesta copeta de vi. Molt bé. Que es vagi fent, també, Però aigua no, de moment. De moment no. No, aigua no. I què és vi ranci? Mira, és vi de la bota, però quasi bé ranci, És molt fort, molt bo. Ja queda bastant rosseta. Tirarem el vi. Apa. Veus, això s'ha d'anar girant, veus? Encara d'aquí és menys ros. Veus, aquesta cassoleta és la mar de bé, aquesta mida. Apa, veus ara el morter i tirem les ametlles. 14 o 15 ametlles. I una mica de sal perquè si les piques no salten. Mira. I es piquen. Veus? Espera't, S'ha de vigilar que no es cremi res. Què dius, Maria Àngels? Què? Veus? Ara es piquen i amb la sal no salten. Són trucos de les abueles, això. Oi? Morter. En tinc un que puc parlar. Sí. En tinc un de morter que és fet a mà, antiquíssim, i jo li donava menjar als gats aquí darrere. I un dia la meva jefa, que jo treballava en una botiga, es volia disfressar i em diu: no té un morter? I vaig pensar, si li deixes aquest pesa massa. Saps què? Deixa-li aquest dels gats. El vaig rentar amb l'aquí, el vaig rentar ben net i li vaig portar. I ella és d'aquelles que li agraden les coses antigues, però una cosa grandiosa. I bueno, jo li vaig portar, com aquell carreu, deixollat, i quan el veu diu: oh, quin morter! Diu, ja aniré alerta. Jo el donava a menjar als gats.